van allà. No sé qui és, que l'altre dia estava gravant i amb el tap posat. Ja l'havia gravat. Seva i a mi, vull dir que jo no el vaig sentir gaire. No... A tu moltes, eh? Cadascú. Aleixo, Aleixo, Aleix, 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 mira què tinc. menja bé, eh? Tareta, però és que clar, jo li aguanto la mà, vale? Perquè no se m'embana. Jo l'ajudo a fer una cosa. I ara... Va! Què? Ara, sense que jo t'aguanti la mà? Home, que és petit. Ara jo t'aguanto, jo t'ajudo a fer una cosa. Sí, sí. La panxa, la panxa. Has de fer força, tu pots posar. Mira, mira, així. Sentiu bé o no? Sí? Molt bé, estupendo. Sí? Fins ara. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. I was willing, but she wasn't ready, so I settled for a burger and a grape snow cone. Dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, Gary made a can. No. Last night, kept on till I made you cry. Walked out with my stubborn pride. Wasn't nothing you could do to stop me. Hit the road, but I didn't get far. Just drove around all night in my car. Now I'm not sure where to start. So tell you that I'm sorry. I just wanna makes me wanna get Un ball molt senzill, molt senzill. Es diu Adelaida. Vale. Sí, vale. Quin? Tens a punt? Molt bé. Què no significa que falta de dia? Que sí. Falta molt de dia. Vinga, anem a col·locar. Dreta, esquerra, dreta i esquerra. Molt bé. Què tal? Fantàstic. Molt bé. Va. Vinga, tornem-hi tots seguits sense parar, eh? Comencem. Dreta, 1, 2, esquerra, 1, 2. Dreta, girem, esquerra.
esquerra, dreta, esquerra, dreta i mitjana, 1, 2, esquerra, 1, 2, dreta, girem, esquerra, dreta, esquerra, dreta i mitjana, 1, 2, esquerra, 1, 2, dreta, girem, esquerra, 1, 2, 3, 4, dreta, 1, 2, esquerra, 1, 2, dreta, girem, esquerra, 1, 2, 3 i 4, molt bé. Voleu amb la música? I tu no canvis. El segon, allò del raig around,
passato qui. No. Aspetta tardi.
és Cha-Cha-Cha. És un cara a cara, com el davant, però una mica també. Tipus Cha-Cha-Cha. Sí, Cha-Cha-Cha. I Lazy Dog. Molt bo. I a més ens farà una altra classe de ball per a tots i que tots podeu aprendre o poder perfeccionar. Quim, la música de l'altra pel·lícula. Aplaudiment per... Un premi a la primera senyoreta que ha sortit a ballar aquí al mig de la pista i ha sortit sola. Tu. I jo ho he vist. Fort aplaudiment. Sí senyor. Ha sortit sola. Et regalo això. Com et dius? Júlia. Doncs Júlia, aquí tens també això per tu, apa. Van ficar. Un aplaudiment, apa. Què?